Quin goi veia aquesta sala tan amplia de parlar d'esport, de parlar de muntanya. Magnífica síndica, magnífics consellers i conselleres, alcaldes, cossos, president de la Fundació Catalana per a l'Esport, ponents, moderador, besies, amics i amigues, que avui ens acompanyats en la sedència del Consell General d'Aran, ho veiem per streaming, benvinguts i benvingudes a aquesta taula redona. Digo taula redona entre parlar d'esport i de muntanya, de la qual he de reconèixer me força il·lusió poder gaudir com a conseller d'esports de la màxima institució aranesa. L'acte d'avui neix d'una iniciativa en marc del projecte Pirineu Català 2023, Comunitat Europea per a l'Esport, impulsat per la Fundació Catalana per a l'Esport, en aquest cas, en dia d'avui, organitzada també pel Consell General d'Aran, amb el suport de la Generalitat de Catalunya i diputacions de Lleida, Barcelona i Girona. Per a l'Aran, ha un pes força important l'Arenys dels Pirineus. Esportivament parlant, cregui que el mateix adequat se digui que era referència. L'esport en la Val d'Aran s'ha convertit en un eix vertebrador de la societat. Actes com aquesta taula redona en prepauses del cap futur denoten. I serats d'acord amb Jung se digui que quan parlam d'esport en la Val d'Aran parlam d'unques del principal motor econòmic en tot caminar de la mà del turisme. L'aposta d'Aran per esport és una realitat que tot just en la setmana, després de força treball, tenia el compromís per part de la Generalitat de Catalunya en fer efectiu el traspàs de la competència a l'esport. Una IRAU en qual pendent més de 20 anys, el Consell General no ha comptat de les competències ni els recursos del SUE. Poder dotar el Consell General d'Aran amb aquestes competències i recursos que la llei d'Aran empara, d'obrir la porta a poder créixer i a poder millorar encara més en aquest ampli àmbit. El repte és gran, força gran, podríem dir. Saber adaptar l'oferta a la demanda. Saber adaptar-nos i soñar el paisatge a la realitat del canvi climàtic. Estabilitzar i conviure amb la realització de diverses proves esportives de nivell mundial. Potenciar l'esport d'èlit, treballar per poder dotar la Val d'Aran d'un centre especialitzat de nou rendiment en esports de neu i saber exprimir-ho pel del tot Aran, acompanyar els nostres joves esportistes en la seva carrera dual sense deixar de costat els seus estudis, gestionar i obrir nous espais entre la convivència de noves pràctiques esportives, avui una visió conjunta del territori a l'hora de crear i invertir en instal·lacions esportives, facilitar l'accés a l'esport a totes les persones que acaben decidint i voldria remarcar potenciar de forma urgenta l'esport, sobretot l'esport de base, com a habituda saludable en tot premiar l'esforç i no pas el resultat. Des de l'organització d'aquesta taula redona volem acollir en la nostra sedència un espai d'escolta activa i diàleg amb la comunitat esportiva de la Val d'Aran. Vull agrair d'una forma plan especial el compromís i la voluntat de participar als nostres torneigs, moderador i a tot el personal de la institució aranesa que ha treballat en l'encetat en la que pot ser la primera d'altres taules de l'esport en Aran. Avui, en la nostra mà, una eina que no entén ni de sexes ni d'edats. Amb la taula d'avui de ben segur que desvetllam un debat que ha de servir entre enfortir les relacions i de voler que s'ha d'aprofitar les oportunitats de futur. Hem d'acabar i antes de passar-li la paraula vull agrair al senyor Pere Sust, president de la Fundació Catalana per a l'Esport, en la seva presència avui en la Val d'Aran i avui pensar en casa nostra en traer una de les aturades en parlar d'esport en Pirineu. Força gràcies. Magnífica
síndica, autoritats, consellers, amics del món de l'esport. Per què estem aquí? Doncs estem aquí per parlar d'esport, evidentment. Però també estem aquí perquè es va donar la feliç iniciativa de que l'Associació de Ciutats Europees de l'Esport ens va concedir la nominació per ser Comunitat Europea per aquest any 2023. Això què vol dir? Això, en primer lloc, és una marca, que potser no tindria cap més repercussió, però per cara de nosaltres sí que té repercussió. Repercussió per aconseguir que l'esport sigui un poc més important cada vegada al nostre territori. És evident que estem vivint una època de canvis continuats. Sabem que les estacions d'esquí de tota la vida han de passar a ser estacions de muntanya, que funcionen els 12 mesos de l'any. I aquest és un repte. Les estacions de nòrdic, malauradament, tenen més dificultats perquè són més pobretes, però també tenen aquest repte. Però hi ha més coses. Hi ha moltes més coses. Jo crec que el repte que des de la Fundació ens vam fixar és veure la trista situació en què es troben molts pobles del nostre Pirineu. Jo conec bastant el Pirineu, he viscut amb alguns d'aquests pobles, i és trist veure que ja van perdre les escoles, que ja van perdre les botigues, que no tenen un caixer automàtic, i això és la mort dels pobles. No ens enganyem. I això és una responsabilitat, penso, de tots. I aquest és el repte. L'esport ha de ser una eina per fer salut, però també una eina perquè la gent pugui viure de l'esport. Evidentment, no és l'única activitat en la qual es podrà viure, es pot viure, però sí que pot ser una. I si incloem les activitats de l'esport, hem de poder arribar a tota la població. La gent jove, la gent adulta, la gent gran, tothom que pugui gaudir. I avui tindrem aquí una representació de gent que ha fet de l'esport una mica la seva vida. I aquest és el repte, fer la seva vida. L'esport ja sabeu que és un tema que nosaltres estem treballant en tots els consells comarcals, el Consell Aran, consells comarcals de l'Alta Ribagorça, el Pallars Jussà, el Pallars Sobirà, els Solsonès, el d'Urgell, el Berguedà, la Cerdanya, el Ripollès i la Garrotxa. De fet, sessions amb ells, la Garrotxa és l'únic que ens falta, i el 23 i 24 d'aquest proper mes d'aquest mes, de novembre, farem un congrés extraordinari per parlar de turisme en muntanya. De turisme en muntanya. Perquè jo crec que hem de lligar-ho. Jo sé que no tothom està d'acord amb el turisme, els agradaria que no vingués ningú. Doncs jo pregunto si aquestes persones que opinen això estan senzillament, és dir, no es venien de casa. Que segur que quan se'n van al costat no estan al costat. I si se'n van més lluny encara més. Per tant, hem de ser seriosos i hem de treballar per aconseguir això, per aconseguir que l'esport sigui una eina important. Una eina com és altres cadenes muntanyoses. Jo he estat als Dolomites, he estat als Alps. I la gent, hi ha gent que no sap que hi ha un Pirineu a Europa. Ja sé que és molt dir, que és difícil de creure, però hi ha gent que quan va aquí pensa que encara tenen paelles i amb bestieres d'aquestes, les bestieres de paelles són molt bones, però diguem-ho així, però hi ha moltes més coses, i al Pirineu tenim uns terrenys meravellosos. I la gent quan ve i no ho sap, ho veu, queda meravellada, diu, però escolta, per què no promocioneu més això? Perquè ens entenem, perquè fem d'això una eina de vida per tota la gent que viu
i per altra gent que estic anar incorporant, que estic dient. Però jo també volia acabar dient una altra cosa. Tenim suport de les administracions, evidentment, però no tot ho faran les administracions. Aquest país l'ha fet la gent, el fa la gent, i les iniciatives surten de la gent. Les administracions ens ajuden i fan el que poden i moltes vegades molt més del que poden. Però nosaltres no ens hem de desanimar perquè anem a l'Ajuntament i els demanem l'Ajuntament, el Consell d'Aran en aquest cas, o de Xanfeta, i els demanem diners i ens diuen, nois, escolta, tinc el que teniu. I per ser us vull felicitar per aconseguir les competències d'esports a l'Aran, que no ha sigut difícil, que no ha sigut fàcil. No ha sigut fàcil, veiem com això es multiplica. Perquè una cosa són el que surt als diaris, una altra cosa la realitat. Però en definitiva és un pas més. Segur que tindrem d'anar fent més passets, més passos per aconseguir-ho. Però és important fer passos. És important tirar endavant, d'afegir i tirar endavant. I tirar endavant amb il·lusió. I sempre dic que en aquest món, quan es fan les coses amb il·lusió, es tiren endavant. Quan fas les coses perquè és la teva obligació, això no va cap lloc. Bé, treballem per il·lusió, per aquestes terres, i anirem endavant amb la línia d'aconseguir, i insisteixo, i avui fem aquesta sessió, i jo comentava amb els meus companys que aquestes sessions potser les tenen d'anar fent cada X temps, per veure allò que hem dit i els problemes que tenim tots molts, que això no tinc cap dubte, però com ho hem solucionat. Aquest és un país que tothom està un parell de setmana, que l'unió no fa la força, l'unió fa la desunió. I crec que aquí hem de sumar-nos. Bé, moltes gràcies i escolta, espero que la taula rodona sigui fructífera i aporti idees, sobretot idees, i aporti solucions de futur. Moltes gràcies. A seguida daré pas a Jordi Navalla, que serà el moderador d'aquesta taula redonda. I ara, en canvi, quedaran pujar els ponents, que ja deuen ser que tu tens coneixets, però Jordi ara en breu resumió o explicació de qui va a exposar aquesta taula. Gràcies. Bé, buona tarda a tutti. Agrair també força sorprès per la quantitat de gent que hi ha a la sala, que sempre hi ha persona més. Bé, vam començar aquesta taula d'una, si us sembla, exponem els convidats de la taula, si voleu pujar, ja us aniré presentant a mesura que us vagin les preguntes. Els convidats del nom, estarà bé, si no, sentar com ho veuràs. Sí, Bé, la idea de la reunió i s'hauré de moderar-la, per això fem una sèrie de qüestions, ara em torno a dir rondes de qüestions. La idea és que no s'alungui molt, perquè les que s'alunguen són pesades. Després, en acabar, ja d'avui temps que poguessis demanar causes, aportar idees. Com s'ha dit abans, però jo penso que és important
mete aquesta taula de rodona en context. Actualment no hi ha representació de tot l'esport de la Val d'Aran, són que hi ha pinzellada de diferents aspectes d'activitats esportives i d'activitats relacionades també d'esport, molt pensades també en medi natural, no hi ha cap de representant d'esports d'equip, d'esports indoor, que també se'n reacciona força a la Val d'Aran. I un primer pas, no se pot dir tot al mateix temps. I també veuràs que les temàtiques que van trobar a total no hi ha una temàtica única, sinó que també pinzelades ensenyeu dirigides tant el perfil d'esportius i de gent que trobem així a taula. I aquesta ronda de preguntes, en Pius, avui m'hi ha mancança de micros, quan agafem les vostres aportacions, les preguntes, les demandes o opinions, vam a córrer aquest micro i sellaran de via formal del canal, a veure si ens interessem. Bé, començarem per la primera persona que m'ha de dirigir, la part central de la taula, Marta Sester. Marta és assessora laboral, ella sí, perquè ella la coneix d'estudi, ella és iniciatura d'ONS, ella és corredora de muntanya, actual campionat d'Espanya d'ONS de llarga distància, en la Marta d'aquest any. Se dedica a l'esport i a l'esport d'ONS des de molt petita, des dels 4 anys, que ja està revocant-se per allò, com molta gent que no passa si a Val d'Aran, del sort. La pregunta que els volia transmetre era l'única eina que acabem de la taula, que també ja comença amb Mau. Te volia preguntar, des del ton inici en la pràctica de l'esquí, en la pràctica de la competició, segurament que era dels poques eines d'ací de la Val d'Aran, ha anat evolucionant. Com has vist aquesta progressió, o creus tu que s'ha anat millorant la presència d'eines en la pràctica de l'esport i concretament de l'esquí d'ONS? Com ves, quina és la fotografia actual, cap on vam molt retrasats, a nivell comparat amb la societat, segurament que vam mal, més quina era la teva opinió? Bona tarda a tots. Bé, jo amb 28 anys que començaré molt petita, com has dit, he vist ensenyar l'evolució, tot i que han estat pocs anys, quan començàvem a l'esquí d'ONS, era les poques mucosates que no practicaven a Val d'Aran, a més en competició de nou nivell. M'etapava soleta tant en grup d'entrenament com en moltes curses. Això ja més ha estat un impediment, però sí que hi ha limitació en molts aspectes, perquè al final entrenar soleta te limita, evita que hi hagi ja progressió, no? Entrar també me passava el mateix, estava molt pocs anys, te podien comptar els mètics de manes en les que en competició de naval, tothom érem les mateixes, m'escapàvem, però érem molt poques. Això ha patit un canvi molt important, cada cop hi ha més presència en els esports, que sobretot els esports de resistència costa ensenyar més que la gent s'enganxa i sobretot els nenes perquè són més durs, dieu. Però hi ha hagut un canvi molt important, a dia d'avui jo crec que la presència de l'ENA és molt important, crec que hi ha tot i els esports. Tenim com a trail, per exemple, esports de resistència, l'ENA les mateixes distàncies i inclús tenir els mateixos resultats perquè us mereixi temps com estan aproximant cada vegada més a Romes. Jo crec que s'està evolucionant per un bon camí, en la Val d'Aran, en esports de resistència com el trail, per exemple. Jo sí que he ensenyat més d'eficiència en la desigualtat. Jo, dels anys d'experiència que he hagut, he participat en carreres on els premis eren diferents d'algunes eines, on ens daven una meitat de premi per aquestes eines. Crec que això ja ha evolucionat bastant i de morir que en un futur no hagin de parlar a l'extrema. Vull dir que Marta és força optimista, que són bones notícies. Demorant que gesquem males notícies perquè si no treballaran i no avançaran. Però molt bé. Vinga, seguim. En ordre que m'havíem premanit així, no havia que ets així a la taula, només vam a seguir l'ordre d'aquest, perquè penso que serà més coherent, tot que
l'Arenys de Calç. Àlex, si voleu passar el micro, Àlex Varés. Àlex Varés, ell és enginyer industrial aranès, tal si definís, que està molt bé. Té una experiència professional, primer des del 2008, ell vinculat a l'estació de Baqueira Beret, en el departament tècnic, després director tècnic i actualment des del 2020 ell és director original de Baqueira Beret S.A. Bé, des de veïnava en guarda de responsable de l'estació, primer com hem tot i conscients que l'estació de Baqueira és un motor d'Iguer que fa funcionar el país i que el responsable directe de la transformació de primer sector al segon i al tercer sector en la Val d'Aran, ha tingut un canvi radical des de l'àmbit de marxa de l'estació, com ha estat en altres passats del Pirineu. Això ha convertit l'estació actualment en una estació referent en el Pirineu i també a nivell internacional d'esquí alpí, de freeride, d'esquí de bus. Això vol dir que s'han fet ben les causes. M'agradaria demanar-li a ell quins són els secrets, des del tour que ho hem, de les muntanyes i del relleu, de les condicions climàtiques, quin és el secret que actualment l'estació de Baqueira sigui coneguda per tot el món, encara hi ha gent que va ser als Alps i no sap que existeixen els Pirineus, però saben que existeix Baqueira i això és molt important. Jo també soc optimista, no? Ja canviaré. Gràcies, Jordi. Bona tarda a tutti. Encantat d'estar així i compartir amb vosaltres aquesta estona. Us vull dir que el secret suposi que de Baqueira ha estat, en aquesta temporada amb 60 anys, ja, o sigui que hem passat dispanti. El secret ha estat hem tingut aquella lluita de l'avant, s'ha pogut adaptar-se al territori, s'ha pogut guanyar, jo crec que a tots els agents d'ació, les institucions, els veïns, els empresaris, on s'ha pogut anar tot dia a dia, créixer orgànicament i arribar on hem arribat, que no ha estat fàcil. Han passat èpoques difícils, els anys 90, els anys a partir del 2000 jo crec que hi ha hagut un canvi important, se guanyat molt talent amb tot el que s'ha pogut en Ruïda, però permetet va en pasta de en quant a qualitat. I a dia d'avui passarem 3 anys per desgràcia i la pandèmia, d'aquí la prospect per d'obrir, sabent que el resultat econòmic seria dolent, però pensàvem que calia tirar endavant, ser exemplars i ajudar el territori en els moments que se poguessin tenir clients del mínim de servei. Gràcies a això crec que d'aquest any tan complicat hem vingut 2 anys de rècord. Ara estan en xifres que ja més haurien arribat. Hem arribat al milió de vies d'esquí, facturacions rècord, inversió rècord. Jo crec que un dels secrets també de l'estació ha estat saber invertir constantment. Gràcies a això hem arribat a un nivell primer de resiliència en quant a les dificultats meteorològiques molt important, i gràcies a aquesta inversió tota la capacitat d'innovació ens permet assegurar l'esquí força, inclús en condicions difícils, però importantíssim. L'any passat sí que anat molt complicat, n'hi ha hagut poc, amb molta calor es pogués arribar anant molt bo, i jo crec que tot aquest conjunt d'inversió constant, d'intensa en tot el territori, d'anar tot dia a dia, evidentment apostar per esport, ja parlant del PIR, però gràcies també a grans esdeveniments que s'han pogut ja des de l'any 2015-16 i començarem a Copa del Món de Snowboard Cross fins a Freeride World Tour, que ja en la tercera edició. Són esdeveniments de força impacte internacional. Ens han a conèixer, demorem que cada dia ens coneixem més, no té fàcil, que no coneixem l'estació i des de l'estació. Quan la gent se sorprèn que aquesta qualitat d'estació en Pirineu. Ella se n'ha aprendent, doncs no la coneixem més encara. Molt bé. I per tant, ja parlant del període d'esport,
també parlarem amb el senyor de noves notícies, parlar amb el senyor de futur, si te sembla. És diferent de la segona qüestió. A continuació, si us sembla, le passam a Xavi Potino. Xavi apassionat de l'esport, practicant de 30 anys, i actualment és organitzador d'events esportius, CEO de la UTMB Iberia i director de la Val d'Aran by UTMB. Xavi, canviant d'època de l'any, canviant d'esport, i ens centram hi ha modalitat del darrer any que en conjunt de Pirineu hi ha un creixement explosiu en els darrers anys de petites curses a nivell local que passaran a curses internacionals multitudinàries. Quin creus tu que és el secret, o el secret no, les condicions que hi ha en Pirineu que és possible que se puguin organitzar aquestes curses, que a més se consoliden i continuen a haver milers de participants en les curses, milers de gent que no viu, evidentment, que no viu en Pirineu, i diferent a d'altres serralades que hi ha molta més gent propera. Així ho veiem hi ha part del Pirineu que hi ha a prop, la part de la Cerdanya i del Pirineu de Girona, i molt a prop a la població, nosaltres força lluent. Què ha de Val d'Aran, què ha de Pirineu Central, perquè hi ha diverses curses d'aquestes característiques importants i multitudinàries que fan possible aquesta situació actual. Jo crec que, bona tarda a tutti, jo crec que aquí hi ha dues causes de Pirineu, avui un pati de jocs, un estadi en condicions d'aerosol, però també avui una història, un recolzament de la gent, de molts anys cap així, de gent que ha lluitat, perquè nosaltres avui un embrió, els nostres esdeveniments són un embrió d'aquest grup de gent que 15 anys començava a organitzar una cursa en poble o això, potser sense saber a on arribaria això del trail run, de córrer per la muntanya. També t'he de dir que quan ja parlem d'esdeveniments grans, com per exemple el nostre, la Val d'Aran by UTMB, jo sempre parlo que la Val d'Aran és l'escenari, la localització perfecta per a aquest tipus d'esdeveniment. Per què? Perquè això en el Pirineu, som que la Val d'Aran i Andorra són capacitat per acollir aquest tipus d'esdeveniment com el nostre, que aquest any arribarem a més o menys 5.000 corredors que prendran la sortida, de més de 80 països, el 50% són estrangers. Clar, si tu això te planteges en el Valle de Benasque, no hi ha la capacitat logística ni la capacitat hotelera per a per tant, veiem que el Pirineu no podem entrar en la discussió de si és millor muntanya la de la Cerdanya que el Valle del Tena, però sí que a nivell de capacitat la Val d'Aran ha tota aquesta força darrere. Quan parli de força, parli que veiem tot era institució civil, ja no parlo de l'administració, perquè sí que la veiem, el recolzament de l'administració, però sí que veiem tota aquesta gent que darrere ens recolza l'entrenat empresarial, que si no apostés no arribaria. Jo dic que la Val d'Aran by UTMB és un èxit de la Val d'Aran, no és solet de l'equip que jo representi, que actualment som 6 persones treballant aquí a la Val d'Aran tot l'any. No sols l'equip, sinó ell, de tota la societat civil i de l'administració que ens recolza. També bones notícies, no? Que hi ha gent treballant de l'esport dentro de l'any, hi ha causa d'aquesta vida. Ja tornarem. Hi ha viatges, ensenyàvem relacionat també a la teva resposta. L'empetència del cap, quan em veig fora la taula local, diuen que la Val d'Aran és el millor lloc que és de la causa, és que el Pirineu. Passa que tu n'és igual al Pirineu, el Pirineu és brutal. S'han de sumar, o bé, el millor escenari, que són els Pirineus, però cal sumar moltes causes més. Seria la part social, te vas de picar paella, no? Tampoc pugui? Val. Vam anar a ensenyar de Llach Durant de Cruz, també tan bones notícies, però bueno.
vam canviar ensenyar de disciplina també de l'estiu i vam passar a ensenyar la disciplina de muntanya. Més abans, presentar-vos a Pep Vega. Pep Vega és director de Pedals de Foc, creador de la ruta Pedals de Foc i president del Club Pedals del Mundo. La primera pregunta serà ensenyar relacionada, i ja parlarem de parlar de pedals. Vam parlar a nivell de club, que ens doni la seva guarda un club esportiu, així de Valdaran, hi ha multiclubs, tant d'hivern com d'estiu, o clubs que han activitat d'hivern, però estan d'alta en diverses federacions, federen a gent d'estiu, de cursa, de bicicleta. Tu què penses que pot haver així a Valdaran un club, un club de ciclisme, d'atletisme, d'esports d'hivern, a més de fomentar l'esport de competició, com pot fomentar l'esport base, l'esport escolar, com se pot implicar en l'activitat esportiva social de territori, més enllà de tancar llicències. Al final és treballar com una gestoria, no? Quin és el punt de vista? Perquè aquí és una acció molt important i multiviatges els clubs. D'un punt de vista és un club, perquè aquí no te pots federar de muntanya, no sé. Vol ben federar, però no hi ha res més. I bona tarda a tothom. Primer, moltes gràcies per estar avui aquí expressant l'opinió i compartint taula i amb tots vosaltres. Bé, com has dit primer de tot, Jordi, no hi ha representat tots els clubs ni d'equip ni així. Parlaré des de l'experiència del punt de vista del club i en aquest cas des del punt de pedals. Però sí que és molt important el que deies, la importància dels clubs, sobretot a nivell penso, de la formació. Perquè sí que està molt bé la competició i l'alt nivell, que és la que dona una visibilitat enorme i sobretot aquí a la Vall d'Aran a nivell internacional, segons quins esdeveniments, segons quines proves, però sí que un treball de base dels clubs penso que és el futur i és la sostenibilitat a llarg termini, perquè sense tota aquesta joventut que comenci, que tingui una progressió i que vagi fins i tot que sigui multiesportiu, que no sigui no només bicicleta, no només esquí, sinó que pugui compaginar diferents coses, allà està la clau del futur, perquè sempre he de dir que el que hagi de ser bo, el que hagi de ser o destacar en un esport ja ho serà, no? I des de la mainada, des de ben petits, si van poder practicar diferents esports i aquí està on hi hagi una bona base de clubs que ofereixin molta oferta i penso que la Vall d'Aran sí que ho té, està clar, és com tot arreu i després ja parlarem coses a millorar, però hi ha una bona base, sobretot penso que és el futur perquè després està clar que surtin grans esportistes de futur o a nivell internacional que siguin molt bons i que ens posicionin en el territori al final com un bressol de grans i grans esportistes, però la clau està, penso, en aquesta base, sigui de l'esport que sigui. Molt bé. Perfecte. A mi m'agradaria afegir, jo personalment penso que hi ha massa clubs a la Vall d'Aran. Caldria fer un esforç d'unió, perquè cada un va tirar la seva. Ara no em tireu tomàquets o l'altre. A mi m'han dit que puc aquí, estic dret, soc l'únic que està dret, i per tant vull dir la llicència. Bé, perdonats, ara. Bueno, ja, perfecte, doncs ja també superpositius, però amb bona predisposició. Bé, vam a canviar ensenyalet després tornarem en la segona ronda, vam a canviar ensenyalet de temàtica, ja no parlarem com a practicants o directament com a esports tant d'hivern com d'estiu, sinó vam a passar a un aspecte, parlaré de l'esport, però és importantíssim, tant són de la seva difusió, és importantíssim de fixar gent en territori que pugui treballar d'això. Els següents dos convidats
en aquest perfil. El següent convidat és Jaime Varela, de freelance i autònom i periodicitat especialista en esports de muntanya i també en instructor d'esquí. Bé, és un treball, al final, que ell dona visibilitat a la societat, al públic, de què hi ha els diferents esports on treballa, on els seus treballs per la gent, per dar-lo a conèixer. Habitualment tu treballes per marques, treballes per empreses que el que volen és guanyar sous, visibilitzar-se a través de l'esport. Quin és el teu punt de vista o què pots aportar tu t'ensenyeu a revertir a prop, que no tu va ligat, no? Però ensenyeu quin és què pots aportar tu perquè aquest treball que és tu d'audiovisual, de fotografia, d'imatge, que arriba a la societat, pugui ser profitós a nivell territorial de la promoció del turisme esportiu. Bona tarda a tutti. Jo me dediqui a fer fotos de tots aquests esports que vam estar parlant així. Avui en dia el món audiovisual ha molta importància, va ligat de xarxes socials, Instagram, TikTok, les pàgines web, tot el que ha relacionat amb marketing digital ha molta importància, ha de créixer qualsevol empresa. Sí que és veritat que la Val d'Aran ja és molt coneixuda, gràcies a Vaqueira, gràcies als esdeveniments esportius que es tenen així a Val d'Aran, com a UTMB, com a Pedals de Foc, tot el que se realitza. Però penso que és important seguir en créixer a la Val d'Aran a nivell creatiu, a nivell de creació de contingut, perquè avui un territori espectacular, realment. Això m'agrada perquè hi ha viatges que me proposen el tema de contingut audiovisual, de la presentació d'un producte relacionat amb el tema de l'esport. Això m'agrada proposar-les el tema de gravar així a Val d'Aran perquè el primer de tot és que casa meva m'ha coneix que ven a un Butzà mentre grava tot això. Hem vist que el salt qualitatiu que hi ha en vídeo és molt més gran. Visualment la Val d'Aran és espectacular i això li dona molta qualitat al resultat audiovisual. I a més, disposant dels esportistes que avui a Val d'Aran amb la qualitat que hi ha, tota la cantera que està creixent, tots els mainatges que venen darrere que han moltes ganes, això li dona molta importància a tot. Personalment, quan és el teu treball, penses en no sols en que la marca quedi ben visualitzada, sinó que vau a aquest tipus de reportatge, ensenyeu també entendre com és aquest esport, de promocionar-lo, te fas aquest cas o vosaltres t'ensenyeu tot en mateix? Home, sí, tot va ligat. Al final pots explicar ben, o sigui, en un vídeo pots explicar ben un shooting fotogràfic del producte, però se va relacionat amb el territori, al final hi ha part que guanya el territori i ja queda, que pugui ser visible en tot el part del món, amb la publicitat de, jo que sé, per exemple, una marca de bicicletes o veure coses relacionades amb el trail running. A la vez, també és important el com se grava, la manera en què se grava i com destaca la zona territorial. Molt bé. Finalment, acabem la ronda amb Dani Gavaldà, geòleg, formador també d'esquí alpí, entrenador d'esquí, promotor de gires, cartografia i també està així perquè ell és CEO i cofundador de l'empresa Maladeta Studio i de l'Ueira, que hi ha plataforma clau de gestió per a empreses esportives. Dani, com hem parlat, ensenyeu de les meravelles de la Val d'Aran, de l'entorn natural que heu, més, són tot avantatges d'estar passant al Pirineu. Hi ha viatges que pensam que hem a prop, però realment hem lluny de la població, dels centres tecnològics, d'empreses que puguin dar sinergies. Com et veus tu? El dret de treballar des del Cine de la Val d'Aran en temes esportius, com et veus? Hi ha avantatges i inconvenients? Bona tarda a tots. Crec que és superinteressant tot. També m'agrada acabar d'aquesta part perquè pot ser representativa de tot, tant en la part de màrqueting com en la creació de contingut i més. I força transversal, crec que la innovació o les eines que se poden crear que poden dar servici a les empreses que se desenvolupen
en sector esportiu també se poden beneficiar d'aquesta innovació. Lluny o a prop de les grans poblacions o de grans centres tecnològics, jo crec que al territori, per afluència de gent, no hi ha hagut cap de problema. Venguem de la pandèmia, que després del pas de la pandèmia hem hagut de crear eines per controlar els accessos, per exemple, en les riberes, o s'han canviat de realitats així en el nostre territori, en els territoris veïns, ens hem hagut d'adaptar a les circumstàncies. Jo crec que el principal, estan parlant molt d'esport, que la sinergia que hi ha esport-turisme, al final el turisme actiu el que ens visita, el turisme familiar, a més vien a practicar esport en gran part. En plus sí que este lluny a nivell de desenvolupament i per tant que així hi ha certs perfils professionals que és difícil d'atrapar, però el mateix territori que aguanta pràctiques esportives també l'aguanta vital. Es tracta d'atrapar aquells perfils que estan interessats en territori, d'aportar l'estada així i que se puguen quedar en el club que viuen i la major qualitat de vida. No va tractar el tema de l'habitatge perquè molt va mal terreny. Acabem la ronda, tornem a la segona pregunta a Marta. Bé, abans tu tens bones notícies, que també continuen bones notícies més. Li volia demanar quines mancances en l'ús de la teva carrera professional has apuntat de nacionalitat abans has tapat d'esta cinema d'Aran i no estem en un lloc en els Alps, en llocs on CD1 o en països nòrdics on s'hi viu molt més el dia a dia. També quines infraestructures trobes a faltar en territori de practicar un esport ja no tot, sinó un esport de nou rendiment a nivell professional, a nivell competitiu de nou nivell. Bé, a part de les mancances evidents que veiem per este lluny de tot, no? Lluny de les grans ciutats, mal comunicats, de tot el que ens costa arribar als punts importants, crec que avui la part més difícil, que era la muntanya, el nostre entorn, el clima també de pràctiques esportives, crec que ens manca tot això que hi en les nostres mans, no? Crec que ens manquen les instal·lacions, les facilitats per practicar esport. Parles del punt de vista d'esportista, no del punt de vista empresarial ni turístic. Crec que se pensa avui en dia, l'ho hem dit tots ensenyau, en esport, relacionant amb esdeveniments esportius, amb esdeveniments de referència. Al final, aquests esdeveniments són activitats molt importants, però són activitats d'un dia, no? La resta eren esportista com a s'entremanís. Crec que no pensàvem ni en esport base ni en aquesta preparació de l'esportista, no? No instal·lacions adequades a l'evolució que ha patit l'esport en el nostre territori. Crec que a Pirineu li falta això. Parlant de la Val d'Aran, crec que seria essencial un centre de nou rendiment en altada, aprofitant el medi i l'entorn que veiem, de la Val un punt de referència que tots els esportistes puguen venir a entrenar i a voler-se tremanir així. Com a exemple el centre de Font Romeu, que la veiem molt a prop, amb totes les facilitats, hi ha pista d'atletisme, la nautada, pista de telesquí, pista d'esquí d'uns. La veiem molt a prop i ens costa ensenyar a aprendre-ho, no? I hauríem de viatjar a ensenyar-les també tot el que ens manca a Val. Després també, com volem treballar l'esport base i animar els més joves a practicar esport, com els vam ajudar a animar si no veiem a un animal és d'ells, no? Veiem la increïble estació d'esquí de Maquilla Beret, dels esports de web, però de tots els autoesports, com pot ser el trail running o el curre normal de l'asfalt, en igual, per exemple, amb la limitació que veiem del clima i de la llum del dia, els mainatges que són del col·le no han anat a practicar esport, no han anat a entrenar, crec que no veiem un gimnàs adequat, la pista d'atletisme, de la zona on entrenar de manera il·luminada a Terriware, se viatja al nord, a Noruega,
totes les pistes d'esquí són il·luminades, les pistes d'atletisme, amb per exemple així de la pista de cicle a Blanagua que que està molt bé i asfaltada i el lloc molt entrenat a corredors com nosaltres de asfalt de muntanya, però ara en el web les hores que podem anar, jo per exemple que treballi, són molt limitades, estaré ben il·luminant-ho. Hi ha molts altres exemples que crec que ens fixem solet en esport com a esdeveniment esportiu, com a venir-lo turísticament, no? Que ho penso ensenyar més en la gent que ho practiqui de la nostra societat de la vall, perquè no en els turistes esportistes que volen vir així a entrenar, no solet a córrer a carrera un dia concret. Gràcies, Marta. Seguim por repetició. Otro día. Àlex, la segona pregunta va a ti. Bé, a casa contat ensenyaré l'impuls dels darrers anys en l'organització de proves nacionals. Volia que te demanaria dues preguntes. Primera, relacionat amb això, i la valoració, quina creus que hi ha la repercussió econòmica, mediàtica de l'organització de l'esdeveniment com el Festival World Tour que estan passant? Això per un costat. I per l'altre costat, quina és la posició des de l'estació, com lleves el cap, des del nivell long termini, també els escenaris climàtics que veiem, com ho veig? La cosa seria ja una jornada sobre més deixa així. Bueno, la primera pregunta, en quant a fer el World Tour, doncs, bueno, es posa que en quant a impacte, doncs, bueno, ens passen per les xifres, no?, de totes les mitjans on han escrit, no?, bueno, era així, no sé si és interessant o no, però, bueno, venen més de 20 països acreditats, més de 1.000, o sigui, notícies en més de 1.000 publicacions, si hi ha l'event en directe, doncs, 800.000 persones, no?, en streaming. Bueno, pues us pots imaginar força mils de milions de visualitzacions de uns vídeos, entonces contingut que se crea, no? Bueno, això vol dir una cosa final de dar a conèixer territori i l'estació, no? Que diguem que això buscarà a fotre este positiu, no? Que te coneixen i que a poc a poc us vinga a visitar més gent i puguem treballar en tota la temporada sencera, no? No els puntes que veiem habituals, no? I que ens vinguin a visitar gent en períodes de més baixa afluència, no? I pujar a Miella, no? Que és el que volem. La nostra visió és seguir apostant per aquest tipus d'esdeveniments, no? El que és força important és que hi ha esportistes locals, no? Com a Sia Caimar, no? Ara ja hi ha retirat, però a el Moga hi ha força homenatges que apreten molt bones maneres de veure gent que en cada edició tindrem com a mínim quanti graners participant. Després de la segona pregunta, jo crec que parlar de clima tots estem espant avui en dia, perquè les notícies ja més són bones. Tot i tal, l'any passat en Estats Units hi ha el rècord de precipitació natural de tota la història, des que hi ha registres en les estacions d'esquí. I a dir que Lleuà sembla que hi continuarà lleuant. Així, una altra que la nostra latitud sobre Europa, és que no són tan fàcils, cada que seran més difícils, però sí que és veritat que tecnològicament hi ha medis entre aquests més recipients. Cada dia van evolucionant tots els sistemes d'innovació i força important avui aigua, evidentment, la zona de treball força. Des de l'any 2010 s'han construït tres bases que ens dan un volum molt important. També cada viatges i estres d'Iret són més curtes, això que exigeix avui potència simultània molt alta per poder nivar força en força blocs en viatge. Evidentment has d'estar dimensionat cada cop i darrere hi ha molta inversió. Al final era clau invertir de una gran meteorologia molt respectiva i un mínim, perquè evidentment falta la temperatura de poder guiar, en la qualsevol temperatura. Molt bé, gràcies. Vull dir que els cultius l'han passat molt complicat en un descens molt sabent, no sé. Vull dir que sigui... Dia a dia com va. Que volem que
hi ha un assessor. Xavi, te volia demanar-te ja la pregunta i ja t'haré semblant a l'entrevist a t'ensenyeu quina és la repercussió que valorat vosaltres que hi ha entre la Val d'Aran i l'organització d'un event com la Val d'Aran l'Ajuntament. Més també, si me podries valorar quina la teva guarda de quin és el possible impacte que hi ha aquest tipus d'esdeveniments en mi natural. Si hi ha cosa que és sostenible o cau un de causa o cau limitat o... La deixarem al final, que és la part... Aquest és de la màniga. No, i de la part complicada, ja volia comentar, jo te volia dir que volia deixar al final el tema aquest. Jo crec que va dar també a aquests esdeveniments massius altres impactes, no? Un impacte evident que és l'impacte econòmic directe, que tampoc m'esplaiaré molt, però aquest any, en 2023, haurem hagut un impacte per una empresa exterior que analitza un impacte directe de 4 milions d'euros en la Val d'Aran. Això incluïs tot el que se gasta la gent que aquí, el que ens gastem nosaltres, que hem un pressupost de despesa propeleu a 1 milió d'euros, no i barato, un esdeveniment com Val d'Aran. Després haurem un altre impacte, que és l'impacte mediàtic turístic, imatge. Jo l'altre dia estava reunit amb una administració de l'altre costat de l'estat espanyol que estem acabant de tancar per fer una altra cursa a l'UTMB i eren tots i pregunté, dic, escolta'm, Javi, no t'enfadis, molt bé, el conseller d'Esports, dic, el conseller de Turisme, que té que vindre, dic, home, doncs té que vindre, perquè al final nosaltres som un esdeveniment esportiu però amb un impacte econòmic i turístic important. Per exemple, a tall d'exemples, l'any passat, gràcies a un acord amb Tour Espanya, portàrem 4 periodistes influencers xinesos aquí a la Val d'Aran, a la Val d'Aran de l'UTMB. Estiguin aquí uns dies, Javi ens va estar amb ells i la síndica els va conèixer. Al cap d'un temps jo li demané a un, dic, escolta'm, com han anat les repercussions, perquè quan tenen les seves xarxes socials els xinesos no pots comprovar, no? I te diu, bueno, han sido flojas, diu, el vídeo con menor visualización lo tengo en 200 millones, no? I dius, ostres, per ells, pels xinesos, són això. Per tant, a vegades, quan tu parles d'un impacte mediàtic... Que no vinguin tots alhora, Que no vinguin tots alhora. No, és difícil de comprovar o de fer una tangent de lo que és, no? Però aquest any, us explicava això, perquè aquest any el 5è país en número d'inscrits a la Val d'Aran també és Xina. Vol dir que hi ha una causa-efecte. A part que des de fa 2 anys l'emissió en televisió també la fem en xinès, amb una plataforma xinesa. Us teniu que riure el que els costa als xinesos pronunciar Barradós o Montgarri, per exemple. Tot això són unes feines que estàs fent, que vas fent de poc a poc, i el resultat és tangencial. Això ens dona que el que deien sembla que deia Àlex o altres companys meus, jo me recordo que la primera vegada que n'he parlat Chamonix de Val d'Aran no s'hi sonava res, el Pirineu. Jo em recordo que el primer xinès que vaig parlar em va dir, però tenéis muntanyes en Espanya, no? Quan veia que el vídeo veia que s'esquiava, ja va cortocircuitar, no? I ens costa, i amb gent de muntanya, perquè jo que ho parlava amb l'alcalde de Courmayeur, me deia, sí, el Pirineu sé que hi ha, és el que hi ha al sud de França, Val d'Aran no li sona, i al final quan acabes dient que és trist, ni a l'Andorra, te diu, per què? Perquè Andorra ja porta anys fent aquesta feina de vendre la seva marca. Jo crec que hi ha un camí que aquests esdeveniments massius, tant per alt com nosaltres, de portar de portar el nom de Val d'Aran. Aquest és el segon impacte. Després hi ha un tercer impacte que és el social esportiu, que jo crec que comparteixo amb Marta que la gent que està corrent a la Vall d'Aran, que no tot és culpa de l'UTMB, sinó hi ha hagut una feina perquè hi ha més curses, la Montbrú, de la Muriel, hi ha altres curses que han creat aquesta base. La gent que està corrent a la Vall d'Aran fa 5 anys
ni ens la podíem imaginar. El trail running era un esport que aquí no es practicava. Tampoc hi havia grans curses fa 5 o 6 anys aquí a la Vall d'Aran. Jo crec que hem sabut donar la volta. Tenim una dificultat, jo sempre dic que estem lluny de la gran bossa de corredors que és Barcelona. Una cursa al Berguedà s'alimenta d'un corredor que puja de Barcelona, puja cap Berguedà, en cor i se torna a marxar a Barcelona, que tampoc deixa sols, mentre que un corredor de Barcelona no puja a la Vall d'Aran, corre i torna a marxar, s'ha de quedar una nit a Siu com a mínim. Sempre ens ha costat aquesta part. De la part medioambiental, jo volia afegir, i jo primer volia donar una dada, perquè a vegades la gent així aporta un senyal de polèmica o de males notícies. UTMB és una empresa de Deora que vol guanyar diners. No som un club, la nostra intenció és guanyar diners. Això a vegades, des de certs aspectes del món esportiu, no s'entén. És que aquests volen guanyar diners. Doncs com el dentista, que vol guanyar diners. Digui perquè en la combinació, o sigui, una i la línia de fins on podem arribar amb el número de corredors. Quanta gent podem metre a la muntanya? Si a la Vall d'Aran o el trail running hi ha dos aspectes que per mi sí que hi ha un aspecte mediambiental, però per mi hi ha un aspecte que passa per davant del medi ambient, que és de la seguretat. Avui l'hospital que avui els mitjans de rescat que avui la societat que no podem créixer. Jo crec que Vall d'Aran Maria UTMB quasi te diria que avui hem tocat ja el sostre en aquest sentit. Jo crec que no hi ha... Jo un dia discutia amb un director d'un parc nacional a la Illa de la Palma y me deia, es que los 1.400 corredores cuando pasan el desgaste del camino y tal, y yo le digo, no, el problema és el mes d'agost que te passen 5.000 persones que no estan controlades. Perquè jo passi darrere, es recolleixi la merda. En agost no passa ningú. Jo crec que hi ha un aspecte de huella de carbono que ho hem de treballar molt, hi ha un aspecte organitzatiu d'eliminar les botelles de plàstic, d'eliminar el màxim de deixalles i després hi ha una afectació natural que nosaltres no creiem que sigui excessiva. Perfecte. Continuant, vamos a ensenyar de precisió molt larga les preguntes, m'agradaria que sigués ensenyat de temps. Pep, no li vol demanar per la reproducció econòmica i social de pedals, perquè seria repetir més preguntes. A més, aquest any Pedal de Foc fa 20 anys del seu naixement. Pep, de forma directa o indirecta, ha estat molt temps vivint a Sant Vall d'Aran, però ha vingut fora, va fent visites molt habitualment, i ens pot dar la idea practicant de bicicleta de muntanya, també corredor. Des del teu punt de vista, quina ha estat l'evolució de la pràctica de la bicicleta de muntanya a Sant Vall d'Aran, pendent aquest recorregut de 20 anys? Bé, el recorregut és brutal i jo l'allargaria una mica més, només aquests 20 anys. Jo personalment, jo soc d'un poblet petit del Maresme, però des que tenia un any jo venia a la Vall d'Aran. 50 i pico. No, encara no. Tampoc encara no arribem a 50. Però dit això, doncs l'evolució és brutal. Jo perquè aquesta evolució de la BTT, doncs, podria dir, jo em vaig aficionar aquí una mica que m'he dit, però explicar. Jo em vaig aficionar i descobrir que això era un paradís per la BTT, amb el llibre que va fer el Jordi l'any 90 o 91, i que era americà, sí? I llavors jo tenia uns 13 anys o una cosa així, i era increïble que hi hagués tan poca gent que anés en bici, no? Recordo Manu, que està per aquí, i així ben poca gent que anava en bicicleta. I jo anava vinguent tots els anys, i sempre tenia el somni, i així de que dir, ostres, la Vall d'Aran és un paradís per la bici, i aquí, amb tot el respecte, són 4 els que van en bici, com va dir
el Xavi, els pocs que fa poc, fa uns anys, aquí no corria molt poqueta gent, no? Llavors, clar, quan va néixer Pedals, érem una mica encara bitxos raros, perquè per dir alguna cosa, si ho barregem amb tot, turisme, no sé què, amb prou feines hi havia hotels que estaven acondicionats per poder acollir les bicicletes sense anar més lluny i no entrar en noms i així. Només 2 hotels de Viella van confiar en la nostra idea. I bueno, aquests hotels van confiar. Eren molt poquets, però s'ha vist una evolució brutal i molt, penso, no sé si la paraula exitosa, que és la paraula que a vegades és així, bueno, no és la millor potser per definir-ho, de veure aquesta evolució, de com ha anat evolucionant, de no haver-hi pràcticament ningú en bici fa 20 anys al que és avui en dia, no? De pensar en tota aquesta trajectòria, d'haver estat pioners en desenvolupar un model turístic esportiu, també desenvolupar i ser pioners en el món dels esdeveniments, en el cas de la Pedal de Foc a nivell nacional i internacional, i una mica, també, si ho relacionem amb coses que he dit molt interessants, és el fet de que no només es centri en un dia d'un esdeveniment, no? Perquè l'esdeveniment, està clar, i aquí parlo el nom de Pedals, et posava a l'aparador, no? Surts a tots els mitjans, com Àlex deia impacte del Ferrari, si us dic l'impacte del Luis Enrique fent la Pedal de Foc, milions i milions i milions a l'Àsia d'un tuit amb una foto aquí al Passeig de la Llibertat, brutal. Però és molt important tota l'altra part, que no oblidem que són 365 dies. Alguns esports són estacionals i no es pot practicar segons quina bicicleta durant tot l'any, no es pot córrer segons quins llocs, però sí que pensar en aquesta... en més dies de l'any, no l'esdeveniment que no ens enlluernin, perquè penso que aquí no t'ho va fer perquè els esdeveniments, grans esdeveniments com freerides, com UTMB, com Pedals, no ens enlluernin de dir, uau, això és fantàstic. No, hi ha moltes més altres coses que s'han de fer perquè sigui aquesta evolució, que no se quedi en aquell dia, sinó que, com aquest any, que fa 20 anys que hi ha Pedals i que continuï creixent, com és en aquest cas, i parlo en nom de la Pedals de Foc Lunestor, que va creixent i que va fent accions i més accions i innovacions perquè això continua evolucionant i perquè la Vall d'Aran, fora, sigui aquest referent, sigui aquesta il·lusió de que, igual que Xavi li va passar quan va anar a Chamonix, jo com fa més de 10 anys vaig proposar a la Unió Europea de Ciclisme portar un campionat d'Europa aquí o un campionat del món, no sabien ni on era Viella. I clar, allò fa mal, fa molt de mal per a algú que s'estima a l'Aran i que viu aquí, fa mal. Però que mica en mica aquesta evolució, que no es pari i que sobretot continuï evolucionant com ara, que si fa 20 anys era impossible trobar una tienda de bicicletes i o parlar la setmana o pràcticament no podies parlar amb ningú, i ara que necessita tot aquest ventall d'hotels acondicionats, lloguers, això és una cosa que penso que ens ha de ser satisfet, però sempre estan amb l'alerta per millorar i que fem un país millor. Gràcies. Bé, vam avançant. Ja fer una pregunta a Jaime. Bé, jo hem parlat de tot treball normalment relacionat amb esports d'aventura, amb esports impactants. Tu estem suposo que davant imatges impactants que arriben bé al gran públic, que tinguin la màxima repercussió, a produir un aspecte força important. Però no sé si hi ha experiència o si hi ha accions específiques
enfocades més a la promoció i a dar a conèixer aquest tipus d'esports als més petits, i a les mainades, mainatges, a gent jovent del territori. T'ha passat, o sigui, has tingut bé l'experiència d'aquelles o ha estat just que causes que la gent s'enlluerna quan ve estos reportatges, estos imatges? Realment, ara que pensi, no hi ha cap promoció de l'esport familiar específic. El que sí que és veritat que parlant de ara qualsevol menatge immòbil, jo m'aprendi quan començava a esquiar i tal, que això els vídeos de YouTube de freestyle, de la gent que anava a salvo i tal, al final m'agradava acampar, que m'agradava aquesta inquietud, aquestes ganes de provar això, a la vegada el bon d'anar del meu treball i que realitzant aquestes produccions audiovisuals, que sigui relacionades amb el tema d'esports d'aventura, de bicicleta, esquí, el que sigui, els mainatges agarren per a motivació diferent amb fer d'esport, amb l'esquí, el que sigui, comencen a provar, veure què els agrada, quan creixen, per motivacions, que hi ha mainatges que estan destacant molt al Madrid, ja sigui en l'àmbit de freeride, com comentàvem així, al final la Val d'Aran i a nivell d'esquí, a nivell de freeride que hi ha cantera, a nivell d'esquí de competició també. L'important és que siguin motivats, que seguisquen avançant a nivell esportiu, que la Val d'Aran se posicioni com a referent, Pirineu a nivell esportiu, i seguim davant de Massot. Moltes gràcies. I ja per acabar aquesta ronda de preguntes, passam a Dani. Tornant al teu viatge a la tecnologia, parlant ensenyeu de l'oportunitat que pot dar la presència de CRIESport i aquesta millora de l'esport, sobretot de l'esport d'alt rendiment, entre la implantació de sinergies a nivell tecnològic que sigui de Val d'Aran. Hi ha cosa que se'n parla, fa molt temps que se'n parla. El somni seria muntar una marca pròpia de bicicletes de muntanya a Naval, o com hi ha marca d'esquís de Naval d'Aran, no? Saps d'aquelles, però com podem entrar en la tecnologia i com podríem anar de la mà d'avançar en aquesta línia i, per tant, portar tecnologia que al final és un complement al turisme i a la societat en si més moderna. Bé, també ja ampliaré la pregunta, però jo crec que si hi ha causes, sabem en Val d'Aran i hem experts en gestionar les empreses que s'hi treballen. Hem referents, les empreses que s'hi treballen poden estar referents. Així hi ha representació d'això a nivell internacional. Avui està Sud Baqueira, que pot aplicar innovació en una estació com ara passat, avui unes condicions d'esquiar, permete que se pugui esquiar tota la temporada amb normalitat, permete que el turisme pugui dir aquestes zones a Val d'Aran. Veus també empreses com a Val d'Aran, com a UTMB Iberia o a tal. Això m'ha sorprès que el primer viatge que vam venir a ell és dir, necessitem resoldre el problema també la predicció meteorològica en els cursos de muntanya. Des de nosaltres hem una empresa tecnològica basats en la creació de software. En aquest moment, crearem la primera predicció, ensenyem el manual, més ja les gestionem inclús en els cas de Chamonix, de dir, hòstia, tal com acabo d'explicar, ets capaç d'agarrar molta informació que pot ser molt útil a l'hora de gestionar l'esdeveniment. També crearem una plataforma que actualment hem venut en tot el món. Hem prediccions en Tailàndia, hem prediccions en Transvolcània, també l'hem utilitzat en diversos esdeveniments així de la Val d'Aran. En Pedals també s'ha utilitzat aquesta plataforma. L'altre dia vam ser amics de València, que també hi ha Ultra. Per tant, jo crec que podem, amb molt de coneixement sobre com gestionar empreses que la singularitat que hi ha a Val d'Aran no és única a Val d'Aran, sinó que moltes vals poden haver aquesta singularitat en empreses d'aquest tipus.
Per exemple, nosaltres hem creat un software que estem dant servici a escoles d'esquí. S'aconseguim dar-les un bon servici a les escoles d'esquí de la Val d'Aran. Acro, hi ha algú que coneixem, que podem dar-les el que necessiten, les podran dar un servici a l'escola que estan treballant en Sierra Nevada. Inclús saltar d'esport en abonar-se als esports d'estiu o que se practiquen tuterant. Per tant, jo crec que, imaginant-vos que hi ha empresa que s'instal·la a Val d'Aran, juntament amb aquella, s'inventa la forma més sostenible de crear les balises que alimenten les pistes. Jo que sé, les de Justa, implementen la innovació en Acro. Ara mateix no sabem on les comprat les balises, però imaginant-vos que Vaquera les compra en Àustria, jo crec que seríem capaços de crear una empresa que pogués exportar aquestes balises de tot el món. Acro impactaria directament en la Val d'Aran. Nosaltres l'empresa començarem 3, ara hem 5. A poc a poc s'han de créixer, però crec que som capaços de construir productes que poden interessar als habitants de la Val d'Aran, als empresaris de la Val d'Aran o a les administracions de la Val d'Aran, Acro exportable a tot el món. Per tant, ens va garantir que si creem des d'ací, després vam poder crear empreses que puguem viure venent els productes d'hora d'ací també. Que ara jo ensenyava la idea que després també haurem d'estar relacionats amb les ciutats, perquè al final hi ha moltes coses que passen aquí. Podem estar en escenari de proves d'empreses que estan en les ciutats, que no han aquestes característiques que veiem així, que poden dir, si recentment han passat, s'ha constituït que el Barcelona Hub d'Esport Hub, jo crec que hauria molt de sentit també a Val d'Aran crear un hub d'innovació en un sector esportiu, que pugui estar relacionat amb aquests hubs més ubicats en ciutats, que han altres singularitats, però que la venen a empreses que requereixen d'estar en aquest tipus de territoris de desenvolupar-se. Dieu connectar aquest hub nostre, que va ser més petit, de multi-hubs, pot crear una dimensió més gran i més impacte del territori. Molt bé, Tani. Moltes gràcies. Bé, fins aquí la ronda de preguntes. Si vos sembla, començam amb la vostra participació, perquè heu estat molt callat, ho hem mantingut molt callat. Nosaltres volem demanar de la causa. Veuré que sí, haveu vist que aquesta dia causa molt transversal, que ja té gran de tot i no vam parlar avui, és molt clar. Sí, ens vau passant el micro. Jo plantejo dos temes. En primer lloc, anem creixent en el nombre de practicants. La meva pregunta és, anem creixent en el nombre de tècnics per millorar la qualitat d'aquesta pràctica, d'aquests tècnics esportius? O què hauríem de fer per tindre aquests tècnics esportius que, evidentment, jo penso que necessitem? Primera qüestió. I segona qüestió, l'esport és salut, o així ho veurem. Els nostres esportistes fan proves d'esforç, els fem revisions mèdiques, sabem si tenen aptituds físiques per fer esport, són aptes per fer esport, o ens oblidem d'aquest tema. Gràcies. Jo tinc a la primera, la primera pregunta és un tècnic esportiu de TEVA, del centre de formació que tenim aquí a la Vall d'Aran, i cada any també creix el TEVA i crec que és una gent que tenim aquí al territori, que també ve molta gent de fora del territori a formar-se al nostre centre, i al centre formem gent amb tots els esports on nosaltres som especialistes, no? I tenim esports, tot el que es practica a l'aire lliure sobretot. I en temes de muntanya, ara hem acabat tots els blocs específics d'estiu, però tenim un gran centre que també podem formar especialistes a l'hivern i se'n formen. De fet, aquí tenim molta demanda i som capaços d'absorbir-la formant molta gent, molts joves amb l'esport.
Jo la segona pregunta, nosaltres quan vam començar, i seguint l'exemple de França, demanàvem un certificat metge per vindre a córrer. Vam tindre per legal, o sigui, per jurídica, vam tindre que deixar de demanar-ho perquè no podem demanar-lo. No podem jugar amb aquestes dades i, per tant, jo l'únic que li puc demanar a un corredor que ve a córrer 160 quilòmetres per aquí a la Vall d'Aran, amb 10.000 de desnivell, que s'estaran 44 hores de mitja a la muntanya, és que m'he fet un paper de que ha entrenat i que es troba bé. És l'únic que m'he permet la llei. Vam tindre que deixar això. I tota la lluita que fas, que havíem fet, me'n recordo el primer any, no sé si Ferran, si te'n recordes, de revisar 4.000 certificats metge, que fins i tot te venen en idiomes que dius, bueno, no sé si m'estan enviant la llista del Mercadona o un certificat metge, no? I tota aquesta feina que fas per inculcar, al final li estàs dient a la persona, escolta, fes tu que és pel teu bé, no? Per mi, que vinguis o no vinguis amb el dret, no, és pel teu bé, se'ns va acabar per un tema de legal, i aquesta és la pena que existeix. Jo també aquí voldria apuntar una cosa una mica igual que el Xavi. Des de pedal sempre hem intentat que aportessin aquest certificat metge o així, però trobes amb el tema legal, i l'únic any que ho vam poder portar al 100% a la realitat va ser l'any de pandèmia, quan només les curses oficials estaven permeses, i aquell any érem al Campionat d'Europa, i clar, si no estaves federat de competició, no servia al cicloturisme, es va permetre, bueno, la llicència de competició porta implícit un reconeixement metge, i aquell any, la veritat que nosaltres ens vam sentir molt satisfets perquè és una mica això, que veus que voldries, perquè pensem que la salut és el primer, i més si estem parlant de proves així tan dures, que fos el més normal del món presentar un certificat metge, però la legislació actual, per molt que un vulgui, és que no t'ho deixa fer. A França, per federar-se qualsevol esport amateur, no fa falta de competició, tens que presentar un reconeixement mèdic. Aquí pagues al club i ja tens la targeta de federació. Aprofitant la meva postura, que és sempre oberta, m'agradaria vostè un senyal de pregunta, reflexió sobre lo que se demora de l'administració, que se suposa que ens ha d'ajudar, més vos vull preguntar si en el camí d'ajuda creguets que hi ha més transversal a l'administració, si més hi ha d'anar de tornar. En l'època de les pantalles digitals, de l'accés a la informàtica, són dades del Departament de Pediatria de l'Hospital de Viella, 3 de cada 4 mainades adolescentes no practiquen lloc d'esport que no sigui a l'hora de l'educació física de l'estudi. Hem capables de portar els esdeveniments més grans del món, a nivell mundial, més després, com a administració, cream o apoyam, lògicament, a través del Consell Esportiu de la Vall d'Aran, un cross que hem de celebrar-se en Viella tots els dies de la setmana, i les dades a mi me preocupen força perquè avui a 55 mainatges i mainatges participant en cross de Viella solet una persona dels 4 anys, de 6, perdó, de primer d'ESO a segon de batxillerat. A la vegada són dades que, lògicament, això me preocupen, més demani si aquesta ajuda que se demana en tostem, com a curses, com a clubs, com a corredora, com a treballadors, demani que després hagués camí de tornar a altres institucions o si cregués que se pot ajudar en vera mesura, quina és la forma d'ajudar a l'administració a potenciar realment aquestes coses. ¿S'atrevís? Si vols, David, jo crec que ens manca un senyal d'anar i de retornar entre l'administració i els que fem, que us parli com grans esdeveniments. Ens falti un retorn.
nosaltres com a grans esdeveniments sempre pensam que no se pot dependre de l'administració. I en el nostre cas, jo soc conscient que per això de dia que érem una empresa privada, no? Que sempre hi haurà una administració veïna, diguem Andorra, que hi haurà més calés, que l'administració que sempre vindrà a portar més calés, Sierra Nevada o que sigui, no? Després s'aguantarà o no s'aguantarà, hi haurà muntanya o no hi haurà muntanya, però a vegades el màrqueting i tot això va davant que la lògica, no? Per això hem de treballar perquè aquests esdeveniments no siguin un bluff, que siguin dels 360 dies, no siguin un bluff i que tota la Val d'Aran, no sol l'administració, no sol els organitzadors, sinó tota la resta se cregui l'esdeveniment, no? I nosaltres avui la sort, puc anunciar aquí, que segons que nosaltres som la major d'Europa del 2024, però que el 2025 tornarem a ser la major d'Europa perquè totes les demés curses de l'UTMB World Series han escollit Val d'Aran i Autocop el 2025 és la major, no? És a dir, això perquè ven els propietaris d'UTMB, els directius d'UTMB veuen que aquí hi ha més que una cursa, hi ha darrere tota una gent, tot un açò, que se'n venen aquí aquells dies, se'n van a l'hotel, van a un restaurant i la gent els hi parla, els hi agraeix, de tot això. Per tant, a vegades ens falta aquesta correa de transmissió que no sols, mira, tu com a administració donen calés, jo faig la cursa i aquí ens quedem. Ho hem d'aprofitar al màxim per intentar que aquest esport amateur també marxi i funcioni. Aquesta assignatura pendent, del nostre també. Vull dir per acabar o...? Passant la següent, m'agradaria preguntar... Amb la línia aquesta d'intentar que juguen i practiquin esport, un exemple clar és esquí, que pugen a número de quines edats, però des de 10 als 14, i això evidentment col·laborar amb l'administració, col·laborar amb l'administració. Hi ha un exemple que gràcies a aquesta col·laboració se ve que els veïnatges poden practicar l'esport, no s'ha en llautes modalitats, se pot ser cada un model semblant, no s'ha com anar a córrer, bicicleta, però hi ha un exemple com massiu que metem a l'abast dels veïnatges que sigui. Gràcies. Manu? Bueno, simplement més que la pregunta seria un apunt. A mi és evident, veig que hem d'estar orgullosos tutti de veure que a Val d'Aran a mi referent a nivell esportiu des de, evidentment, la importància que ha Lleida, esdeveniments com els que diuen Pep o Javi, que són un referent en Pirineu. En Pirineu, no només en Pirineu, a nivell nacional i reconeguts internacionalment. Jo vaig dir que aquí hi ha un treball ja molt ètic, no només com a paquet o esdeveniments, sinó una quantitat d'empreses que s'hi ha representants d'aventura, d'activitats esportives, de turisme actiu, com diuen de 3 anys. Per això penso que, evidentment, cal seguir avançant, cal seguir millorant, però s'ha fet un treball molt important a reconèixer. Però jo penso, inclús, no només a nivell d'oferta esportiva que diem de teatre, sinó de treball de base, home, jo crec que és un treball bastant bo. Els clubs, hi ha clubs de referència i hi ha clubs importants. El que sí penso que falta de ser un Marta de bioreferència antes, el suport o l'enlaçar aquest treball esportiu d'oferta turística esportiva i de base, enlaçar-lo amb l'esport d'alt nivell. He vist quan hi ha seu de finca marxat, que han estat molt implicats, que han lluitat molt per aquest referent de Val d'Aran. Hi ha desconnexió, i la falta de medis, d'ajuda, no només d'instal·lacions, parlem a nivell de coordinació polític, com a program d'idea. Falta aquest treball d'ajuda i hi ha molts esportistes de Val d'Aran que han hagut moltes dificultats en ensenyar els seus objectius esportius. I aquí sí que m'agradaria deixar que s'apunt líders, les autoritats principalment, i un tema important i un tema que sí que omet. Perquè al final els esportistes aranesi
i la millor carta de presentació és un escriptús de tota l'activitat esportiva que se va. Gràcies, Manu. Després ja... No me falta mi. No te falta mi. No, m'ha anat bé la intervenció de Manu. En primer lloc, dar-vos les gràcies per aquesta primera taula rodona. En la línia del que comentava Manu, això de respondre. I sobretot, l'ideació en repte com a país, parlau des del conseller que la setmana teníem l'acord a començar a traspàs en matèria d'esports de plus de 20 anys. I aquest és un repte, perquè sense aquest traspàs no hi ha recursos, no hi ha la possibilitat de mirar a terme polítiques, de decidir sobre quin model esportiu volem avui. I aquest model l'ha de decidir la màxima institució, però també amb la interlocució amb el sector. Així ho hem parlat d'esport, que sóc d'acord amb Marta, ens cal treballar, també podeu veure sempre no sé si serà de nou rendiment o d'especialitzat, no són que neus en un esport de muntanya, perquè és veritat que la neu s'emporta alguna part d'aquesta atenció. Parlant d'esport, el conseller és una cuna d'aquest esport de base. Això em sembla que com a govern, com a institució, ha d'estar una de les prioritats, sense desmeritar aquells esdeveniments que a la fi i cert han el que ha de un rendiment econòmic, un impacte econòmic. Indirectament poden ajudar a promocionar un tipus d'esport que després aquests reptes, aquestes dificultats, la bicicleta de lluny, acabam de treure la campanya Sus camins compartits i perquè també hi ha dificultats en com gestionem el territori i com convivem des de les usatges tradicionals de la muntanya, de la ramaderia, de l'emplec dels camins i de la pràctica d'aquells esports. Normalment el 90% de la gent és civilitzada, tots tenim un 10% que no. Però pensi que avui així s'han enllaçat diverses causes que demostren que l'esport és un eix vertebrador. Per això són d'acord les administracions i ho hem de treballar, però també és veritat que en aquest moment de Nova Aran el que s'hagi pogut avançar s'ha avançat bàsicament gràcies a l'impuls privat de clubs o d'acrò les administracions en un dels anys han pogut aportar la quantitat econòmica. Quan parlem de política esportiva parlem de l'altra causa, parlem de definir el model que volem per territori. I així, repetís que l'esport s'ha vist clar, hem parlat d'esport de base, el president parlava de la salut, a mi em sembla que hi havia qüestió en aquest moment, el conseller Grau ha donat respecte a l'esbossat juenes, però hi ha un problema de salut mental molt important. He demostrat que l'esport té una de les vies de canalització de determinats problemes de salut mental, sobretot en jovenesa. Per tant, aquest és un treball també que volem mirar a terme. Però també hem vist que l'esport és economia, és promoció econòmica, és turisme, però també és cultura, perquè el que Jaime, d'una manera o altra, és cultura, és treballar en un món audiovisual o el que poden anar a través de la innovació i de la creació d'una nova economia que no depèn directament en el cas de la meteorologia, hi ha un debat que se porta avui de la sostenibilitat. Quan parlem de sostenibilitat no podem parlar sobre de sostenibilitat ambiental, perquè en territoris com el nostre era ambiental i evident que hi ha de resultar, però també era social, era econòmica, era territorial. Aquelles quatre sostenibilitats són les que pensi que és un bon treball conjunt, en la línia del que el conseller demanava, aquest quid pro quo que s'ha dit. És veritat que aquí els estaments ens hauran de trobar, els privats, els públics, en assajar de definir el model. El model no pot ser definit sol per les administracions. Les administracions han els recursos que ja digui que són molt limitats, i hi ha altres limitacions que són la pròpia burocràcia de l'administració. Per tant, ha de trobar un lloc d'enteniment. Aquesta taula pensi que hi ha un primer pas, on trobar una vertebral d'aquestes polítiques que no són que hagin a veure amb... perquè tots solem parlar d'esport, directament no vam als grans proves esportives. I aquí ho entenem a la figura de Marta, sobre l'acord de la igualtat en esport i la vergonya a dia d'avui, encara. Marta, tu és molt optimista, però jo penso que hi ha d'escaure de treballar. I sobre l'acord també amb el que apuntava Dani, que la Vall pot estendre el laboratori de proves en molts àmbits, entre la innovació en l'esport, també en l'economia i també en el que plantejàveu ara de veure de quina manera podem trobar
aquesta bidirecció a l'hora de que aquest impacte, certament tots teniu de qui paga més, tots teniu. Ara, quin impacte, què reverteix? Hi ha un impacte que és social, que no hi econòmic. Per tant, penso que aquest repte hi ha, però per tant, a més que agrair-vos les aportacions, et deia, conseller, que no serà el terreny d'aquests moviments precisament perquè l'administració soleta serà molt difícil que aprovi. Gràcies. Gràcies, Maria. Us ho hem passat de temps, que m'ho havien dit. Hi ha dues paraules demanades, si us sembla. Si la cosa no se'n parla més, em deixarà el teu. Per incidir en la línia de Manu, crec que Manu, si dibuixeu, ha definit com a descoordinació no només de les institucions, sinó dels actors del deport. Crec que en la línia també que has dit, que igual no ha quedat un xinau en la desunió. Aquí ha triomfat, que ha dit Àlex, per la unió de tutti en el gran. Dieu perquè no s'atrevia a muntar una estació ni tot això, però aquella unió s'ha notat que triomfa. En el gran, en l'esport, sobretot en l'esport que ha apuntat la Marta, en formatiu, que ella mereix que diguem, no hi ha hagut unió. No només de les institucions, del diàleg club, sinó també dels propis deportistes, que anaven a la línia que tu digues que no pot estar que un deport que ha mancances d'infraestructures hagi dos o tres clubs muntats en territori. N'hi hauria d'haver un, i aquest un lluitar per aquelles infraestructures i per aquelles mancances. Segur que la síndica crec que ha definit que hi ha molt clar aquestes línies deportives que hi ha i la d'esdeveniments era l'única, diguéssim, que quan passa d'edat trias d'IGE, que de salut, després ajuda que personalment més me preocupa, la que representa la taula Marta, que hi ha formativa, perquè la formativa nutrirà als esdeveniments a la que sigui. I crec que ella ha una bona gran mancança. Per la crítica, s'ha apuntat el tema de tècnics en la taula. El senyor Pere Just preguntava pels tècnics, no hi ha hagut representació per part de Gavaldà com a tema, però això és representatiu que no se les da prou la paraula als tècnics especialistes, quan parlem d'especialistes generalistes, parlant d'aquella gent que ha la carrera, que ha vingut, que s'han format en poder orientar-vos com a l'estat de la formació. Moltes gràcies. Passi la darrera paraula. De la darrera paraula demanada. Bones tardes. Bé, realment s'han tocat molts temes, tots estic totalment d'acord, però hi ha un tema que per mi s'ha oblidat, que és el tema de la formació bàsica, que és l'ESO i el batxillerat. I és aquí on ens trobem una miqueta que tenim una petita mancança, perquè realment l'Institut d'Aran sí que amb el programa de tecnificació de l'esquí alpí i l'esquí de fons i de freeride fa un esforç molt gran, però és limitat, perquè és limitat simplement amb el número de places que són els que poden assumir. I ens trobem moltes vegades que hi ha esportistes que tenen interès, que voldrien fer aquesta activitat a nivell competitiu, recreatiu, digueu-li com vulgueu, però no hi ha la possibilitat de que faci el més important que ha fet un nen, que és anar al col·le. Ens quedem amb que esportistes que vindrien aquí podrien ser ciclistes, no tenen per què ser esquiadors, però ens manca aquest punt de que puguin seguir amb els seus estudis. És una cosa que també volia comentar, que igual que ens falten instal·lacions esportives tipus gimnàs o qualsevol pista il·luminada i tot això, la base, que és la que els nens, a més de fer l'esport, puguin estudiar, ens costa. No aconseguim tenir prou classes o no sé, que no sé de quina manera es pot arreglar, perquè l'institut depèn de la Generalitat, d'Educació, i ja es fan un esforç molt gran, no sé quina és la bona solució, però realment això sí que trobem a faltar, perquè ho he parlat amb altres companys de clubs, que si hi hagués un batxillerat nocturn o si hi hagués la possibilitat d'ampliar aquestes places, ens ajudaria bastant. Gràcies. Dic que era l'última, però m'ha donat un favor. No he dit favor de cosa i tan sols si us sembla la cosa.
No, jo som que acabar, està molt ben parlar d'entitats de proves esportives de màxim nivell, d'esportistes que vienen així a treballar per cercar el màxim nivell. Digueu, jo demano als governs, no al govern d'Aran, que no ha la competència, no pot decidir què s'estudia, què no s'estudia a les escoles. Veig que els governs que han la possibilitat de decidir d'un sujet d'ensenyament i la formació dels nostres fills i filles, que pensen això més en esport. Creem esportistes, no creem atletes. Creem esportistes, els atletes ja arribaran. D'aquest temps, m'imagino que a força de persuadir, ensenyar el que anava el conseller Javi Cabero, no hi ha hagut mainatges que puguen, s'ha perdut. Hi ha dues generacions que ja no han hagut l'activitat de cross com a activitat que sigui el Consell Esportiu i que hi hauria 100, 200 i 300 mainatges corrent i moltes altres activitats. Per tant, jo crec que els governs que han posició de decidir l'ensenyament dels nostres fills, que creen esportistes a través d'una formació en l'escola. Els clubs ja han fet un treball de més mainatges que vagin sent i que hagin interès, més que des de la base, que la base aquí és el que falta, que se creen aquests esportistes, els atletes d'aquest temps arribaran. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots. En principi, si us sembla bé, deixem ja la ronda de preguntes, acabem l'acte i tot això. Penso que la síndica sí. No te volia passar el micro per dir ja la ronda des del pis, però... No, però deixes-te que te toqui. Va ser molt breu perquè ja he intervengut. Si de cas s'ha parlat del tema d'ensenyament, el Consell General d'Aran no ha competències en ensenyament, sabeu que hi ha centre de tecnificació, s'ha fet un esforç en treball amb el propi institut, veia així a representants també, i hem treballat. El centre d'ensenyament també haurà d'estar a més àmbit on l'ensenyament també hagi el son paper. De totes maneres, per ja anar barrant, perquè penso que sí podríem estar moltes hores més, reiterant el que ja vos he comentat. Penso que hi va un primer pas. Estic d'acord amb el Quim, quan no s'ha de parlar d'unió o desunió, no s'ha de seguir la paraula, però sí que pot treballar en consens. Perquè qualsevol pas que se doni d'anar afiançant polítiques en les cases esportives, a tots els nivells, ha de comptar amb el mínim consens de la societat civil, perquè si no, no haurà èxit. I aquí també direu, quan parlem del sector esportiu, ajut us he de dir que també m'aterri que no sé de quin sector exactament parlant, perquè així hi ha l'exemple que hi ha multiàmbits a tractar. Però si dèieu començar és primer i passi, i ahir començar a decidir, sóc d'acord, crear esportistes, aquí ho parlàvem ara amb una consellera, l'escola, el paper, però les famílies també. Les famílies també. Perquè a vegades se dà un pes a l'escola que no és raonable. Arribem en un moment on diria el conseller, els mainatges són de les pantalles, hi ha una crisi de valors potenta en la nostra societat i per tant aquest treball pot treballar des de casa. Aleshores, així se tracta d'amassar esforços i de consensuar espaci a anar amb paciència, perquè tot canvi costa el seu temps. Penso que estic d'acord amb les intervencions que s'han anat així, en què era la potencial en adolescents. Des del Consell General i ja ho hem començat a treballar, que la competència de l'esport sigui una de les prioritats d'aquesta legislatura, que va en aquella línia, precisament ja no per obtenir recursos, sinó per poder decidir des del nostre territori sobre aquelles polítiques i accions que volem enviar a terme davant de totes aquestes concrecions que hi ha hagut avui així. Per tant, hi ha molta feina, jo soc contenta que aquesta sala sigui plena avui, agrair també al president de la Fundació que ens hagi volgut acompanyar, al conseller, a tots els membres de la taula. Jordi, si tu m'has de parlar de males notícies, te puc baixar el sou, ja t'ho dic. A taula se pot moderar a la taula. A més, a vos les gràcies, ens tornarem a veure en breu, segurament. Gràcies.